Smile and Learn. Bon dia, amics! Avui us presentaré a la lletra M. Hola, sóc la lletra M i he vingut a explicar-vos unes quantes coses sobre mi. Començarem amb la pronunciació. Som-hi! Repeteix amb mi. No et sento! Fantàstic! Ara toca escriure'm. Primer amb majúscula. Comencem aquí sota. Fem una línia recta cap amunt. Ara baixem fins a la meitat. Tornem a pujar i una altra vegada tornem a baixar. Ben fet! Mira! Semblo una maca penjada d'uns arbres. La minúscula és molt semblant. Comencem aquí, fent una corba cap avall. Pugem fent-ne una altra, tornem a baixar i repetim el mateix. Ja està! Aquí sóc una muntanya. Vegem algunes paraules on surto. La paraula moto comença per M. Brum, brum. Muntanya també comença per M. Muntanya. I monstre. Per quina lletra comença monstre? Per M. Molt bé! Fins ara, Martí! I ara toca comptar. Quantes M's té la paraula mama? Una i dues. Genial! I ara, ve de gust cantar. I a tu, salta amb mi, Martí! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.